Benvinguts a Barcelona i al seu nou centre internacional de vela, l'amfitrió del Campionat del Món de la classe olímpica 470. Els millors regatistes de tot el món estan aquí per disputar el títol fent tot el possible. Una acurada preparació és molt important avui, ja que demà comença el campionat. Per tant, tots ells se centren en els seus vaixells i les veles. Cada detall compta. Alhora, avui s'ha celebrat al Port Vell de Barcelona una regata que ha reunit 10 equips d'homes i 10 de dones en el mateix cor de la ciutat. Els millors són aquí i ho donaran tot. La primera prova ha estat la masculina amb Stuart McKay i Bill Graham, començant des del mig. Immediatament després de la sortida, tots els vaixells han virat juntament amb els espanyols a sotavent. El duo de Barreiros i Sarmiento van fer una jugada intel·ligent en dirigir-se al costat dret, mentre que els nord-americans i els austríacs es van quedar enrere. Pocs segons després, els espanyols van fer un canvi en la navegació i van aconseguir un lleuger avantatge davant Fantela i Marenitz. No obstant això, passar la boia en primer lloc en una regata d'aquestes característiques significa gairebé res. Durant la segona cenyida curta, Barreiros va intentar desventar a Fantela i va aconseguir mantenir-se per davant de McNay i Bill, que van arribar segons. Malgrat que els americans van fer tot el possible, no ho van aconseguir i els espanyols van ser finalment els guanyadors. Immediatament després va arribar el moment per les noies. Sesto i Montsegur, d'Argentina, van tenir una sortida clara, per davant d'Oliveira i Barchavant, de França, i d'Emrach i Cerne, d'Eslovènia. Tot i això, la millor sortida la va fer Cohen i Busquila, d'Israel. Encara que semblava que es van quedar enrere al principi, tot canviaria segons més tard. Van imitar els homes espanyols i es van situar en una posició millor. Finalment, van superar la boia per davant de les eslovenes mentre les altres noies ho van fer molt juntes. Llavors va arribar el moment de les italianes per situar-se davant 4 vaixells on anaven molt junts just abans de la boia. No obstant això, Cohen i Burskila no ho permetrien. Van mantenir la calma i es van assegurar l'avantatge i van guanyar la regata. Felicitacions als guanyadors! Molts regatistes van tornar a l'aigua per navegar i preparar-se per la primera cursa de demà. Trimar les veles i afinar els seus vaixells és el que importa. La previsió del vent diu que hi haurà brisa lleugera durant la setmana i avui és l'oportunitat per als últims ajustos. Demà, el Campionat del Món començarà. No us ho perdeu!